Ahí está Richard. Vean ustedes por la derecha cómo se desmarca Sánchez. Atención, Sánchez. Tira y gol. Són imatges de Carles Reixac jugant a la final de la Recopa de Basilea que va guanyar el Barça l'any 79. Aquest any el Barça fa 125 anys i avui estem molt contents de rebre un autèntic mite del barcelonisme. Carles Reixac, bona nit. Escolta'm. Ja ho veus? Escolta'm. No, no. Tinc de vindre més sovint per agafar una mica de moral aquí. Home, mira quan vulguis, ja ho saps. Escolta, bueno, fa només una setmana, estem parlant molt de temes d'actualitat, però sí. Fa només una setmana del 0-4 del Barça al camp del Madrid, eh? I podria haver sigut molt més espectacular, eh? Perquè... Però hem fet un cinquè gol, després amb la pilota d'or. Sí, no, però durant el partit mateix també... Sí. El Lewandowski en podia fer un parell i l'Amin un altre. Vull dir, podia ser un resultat d'escàndol. Tu on mires els partits del Barça? On vas veure, per exemple, el Clàssic? Home, aquest concretament estava a casa, perquè, sincerament, amb un Juic, amb el cuento que un dia et vas aquí i l'altre dia et foten allà i que no saps mai on ets, doncs, i fa un fred capel allà dalt, saps? Vull dir, bueno, doncs em quedo a casa. Però, si no, vaig al camp. Sí. Clar, a més, fa 50 anys del 0-5 que vau fer el Bernabéu, no? Sí, bueno, el consol que ens queda només que... Saps que encara tenim el rècord del 0-5, perquè vam un any que ells el prenen, amb aquell 2-6... Sí, però no, allò no és un 0-5, eh? Eh? Allò no és un 0-5, eh? No, per l'època representava molt més. Per l'època va ser allò encara blanc i negre, saps? Que era diferent, era diferent. Com recordes la sensació de jugar al Bernabéu, per exemple? Home, és una cosa... que, diguéssim, et porta. Vull dir, si un tio arribés de sobte, una persona normal, i el posen allà al camp el primer dia, diu, on m'he ficat? Però, bueno, com que també és un entrenament de mica en mica, que primer jugues amb 1.000 persones, després amb 3.000, després amb 50.000, després amb 100.000, ja t'hi estàs acostumant, no? Però aquell partit, concretament, va ser una mica diferent perquè el públic, que m'ha dit crida molt i anima molt, doncs en aquell partit la gent va desaparèixer. Semblava com un enterrament de tercera, saps què he dit? Tu devies marxar amb un somriure, no? Sí, home. No, no, i que quan l'equip contrari ja no té força per animar el seu equip, allò que es deixa anar, te'n dones compte. Carles Reixac avui a Col·lapse després de la publicitat. Ara tornem. Carles Reixac, aquesta nit ens acompanya a TV3. Deia, parlava abans dels teus records del Bernabéu. Clar, tu ets d'aquells jugadors que de petit ja volia ser futbolista o no? No, jo estava convençut que seria futbolista. Llavors em passava que a casa meva el meu pare em deia, home, escolta, de futbolistes n'hi ha molts, i nens que volen ser futbolistes n'hi ha mils, i és molt complicat, i m'ho treien una mica del cap per allò de dir, escolta, no et portis un desengany, no? Però jo estava convençut de petit que seria futbolista, perquè quan era petit jugava a futbol i veia que se'm donava bé això de jugar a futbol, no? I sempre vaig estar convençut que jugaria en el Barça. Poder allò una mica somiar truites, però al final vaig aconseguir-ho. Eloi de Pedralbes, no? Eloi de Pedralbes, sí. O sigui, tu ets d'aquells que deia que baixava a Barcelona, quan anaves al centre de Barcelona? Sí, home, és que jo, per exemple, ja començo una mica grandet, tens que comptar que des de... Jo sempre he viscut a Pedralbes, a veure el quartel de Pedralbes, allà... I t'has de comptar que jo coneixia Barcelona des d'allà fins a Francesc Macià, tot de sorra. No hi havia ni la carretera. O sigui, Pedralbes quedava com aïllat. Aïllat, era... I tothom deia, anem a Barcelona. És com una excursió, saps què dic? No, no. Després van fer, diguéssim, va ser la carretera, però al costat, me'n recordo que corria la gent amb els cavalls per allà, saps? Hi havia el picadero d'allà del Pol i corrien per allà. Vull dir, ha canviat moltíssim. Perquè Barcelona... es va anar allargant per l'altre cantó, pel Poble Nou. I aquí va quedar una mica, saps, deixant de la mà de Déu. Entenc que la teva infantesa era jugar al carrer. Tot el dia al carrer. Sí, sí, tot el dia al carrer. A més, hi havia... No hi havia. Hi havia el quartel, hi havia un picadero, hi havia un camp de futbol que no hi havia ningú. Sóc el picadero? Sí, jo mateix.
De cavalls, vull dir, això mateix. Sí, ja, però... I, bueno, i més a més, tot el dia, veies, sorties, si sorties al carrer, veies allà els soldats fent una instrucció. Que, quan feia aquella cau a l'estiu, jo estava allà, quan que vivia en una torre, els nanos, els militars, em deien, escolta, tu, dona'm aigua. Jo tinc una manguera allà i els donava aigua perquè anessin bevent. Vull dir, són coses aquelles que han passat els anys i te'n recordes. I el Barça com hi acabes? El Barça? Bueno, jo jugava a futbol, doncs, al col·legi, com era normal, no? Però volia jugar amb un equip de futbol els diumenges, i els dissabtes, els diumenges. I llavors, allà al barri, allà, diguéssim, hi havia un equip de futbol, i, bueno, no es podia jugar perquè tenia que tindre 12 anys, i no els tenien, tenia 10, 11, però hi era petit, i era primer, i això. I és igual, com que allà no miraven aquella època res, doncs, vivíem petit, dèiem, passa, i jugava. I un dia jugant allà al camp del Berguedà, que era un camp que estava al costat del camp de l'Espanyol, l'antic, un senyor em ve allà i em diu, nano, mira cap aquí, què passa? I on és el teu pare? Jo dic, meu pare és aquell allà, saps? I se'n va, i parla amb el meu pare, i li diu, escolti, aquell és el seu fill? Diu, sí. Diu, el seu fill voldria jugar al Barça. Sí que estaven fotuts del Barça. Sí, això m'ho vull dir. Que anaven buscant... No, és que anaven buscant gent així. O sigui, pel carrer... Pel carrer, anaven aquests, aquests famosos ojeadores que sí, anaven davant. Sí, per això t'ho dic. I ara diuen scouting, que queda més amarillo. I cobren més diners, sí, em sembla, no? I llavors em diuen... I meu pare diu, ah, doncs pregunti-li amb ell. I ve aquest senyor i em diu, escolta, nano, tu voldries jugar al Barça? I jo vaig quedar una mica així, vull dir, aquest senyor m'està prenent el pèl, saps? I dic, home, esclar, el dissabte que ve vine allà al camp del Barça, a la zona esportiva, escolta, vaig arribar allà amb 11 o 12 anys, vaig començar a jugar, i a més la meva vida va ser molt ràpida. 3 anys a l'infantil, 3 anys al juvenil, i l'últim any del juvenil ja debuto el primer equip del Barça. Vull dir que tampoc m'ho esperava, no? Vull dir, perquè era petitet, era primet, perquè jo vaig créixer una miqueta ja de grandet, saps? Que anava traçat, saps? Yeah. I, bueno... Escolta, i això de córrer és el pitjor de l'esport, no? No, és que això de córrer, saps què passa? Que és una fama ja que he agafat, que ara ja la tinc que aguantar fins que em mori, no? I home, tu vas dir que córrer era de covards, eh? Sí, perquè un dia... Aquesta frase jo la faig servir molt a casa. Jo, i hauries d'anar a córrer una estona i dir que, bueno, que és de covards. Ja, no. Però saps què passa? Jugaves a futbol. I primer, per exemple, bueno, jo fang, perquè jo, els camps eren de terra, jo fang, i tothom jugava, i tothom quedava empastifat de fang, fet una... Jo jugava un partit de futbol i acabava... I brut tenia des d'aquí cap a baix, de les sabates, saps què? Oi, he jugat un partit i no l'has emportat. Dic, escolta, a futbol es juga dret. Jo no tinc nada, però s'ha rebotat per allà a terra, no? I vaig començar amb les meves teories, saps què? I llavors, quan allò de córrer, escolta, és que tu si corressis més... I llavors jo ja, si em deien si corressis més, dic, escolta, corres de covards. I ho vaig acabar-ho, saps? I així va anar. Home, l'afició t'estimava molt, però que a vegades et demanava que en moments més compromesos... No, és que passa que jo quan jugava a futbol hi ha gent... Jo entenc la gent que aprecia el, com se diu, això, l'entrega, que diuen, no, això, el tio que corre, que tira, que tira per terra, que el llença, i la gent els agrada, això. Vull dir, que dona la sensació que t'esforces molt més que un altre, no? Però vull dir, és que això es té o no es té, vull dir, cada un és com és. Jo, per exemple, veia una pilota que no arribava i ja no hi anava, perquè n'hi ha visat... No, és que és de sentit comú, si no hi arribes... Jo ja m'arribo. Mira, un dia et explicaré que hi ha tant la famosa... Això, el pressionar i el anar amunt i estar allà davant. I va vindre el Mitchells aquí amb el seu futbol total, futbol total. I a davant jugàvem el Sotil, el Curif i jo. I ell deia, no, és que sí, aquest equip pressionés més a dalt i no sé què, no sé quant, tu saps? I sempre l'excusa era que el Curif, el Sotil i jo defensàvem poc. I llavors jo un dia li dic, no, però clar, si vostè es baixessi una miqueta més, dic, escolti, si jo què vull? Quan el porter està dintre la pilota, jo posar-me al costat de la defensa, que ja estic allà, m'entens? Ja estic allà al costat de l'àrea. Ja no tinc que baixar i tornar a pujar, ja estic allà. Dic, per tant, si vol fer pressió, jo soc el primer que faig pressió. Em quedo allà i ja vindran, m'entens? Vull dir, el que passa és que tenim la fama aquesta de que no corríem, saps? Però bueno... Un moment molt important de la teva carrera va ser el 79, amb aquest gol. Sí.
Ahí tenemos a Neskens. Neskens va a centrar, muy templado, rechaga, atención, tira, y ¡gol! El Barcelona acaba de conseguir el tercer tanto del partido. Llevamos 13 minutos de la primera parte de la prórroga. Veamos el pase de Neskens. Rechaga, templando perfectamente, empalma con la derecha y de esta manera enmienda el hierro del penalti. Aquí tenemos a Rifé enviando los últimos consejos al capitán, a Juan Manuel Asensi. Es la mítica Recopa de Basilea, la 79. És que et diré una cosa, la gent no se'n recorda, però no el 79, el 69, en el mateix camp, en el mateix camp, vam fer la final de la Recopa també, contra el Slovan de Bratislava, i vam perdre 2-3. Saps què? Que el Slovan de Bratislava en aquell moment no era un equip de primera línia, no? Però bueno, vam tindre molts problemes i vam tindre moltes lesions i això, i va fer un gol al Faldua, va fer un gol jo també allà, però al final es va capgirar el partit i vam perdre 3-2. Sí, vull dir, al cap de 10 anys tornàvem a jugar al mateix lloc, que era un camp que era un desastre, perquè la gespa estava així d'alta. Sí, més estava com torta, no? Feia sí, com... sí. Un campet que no sé com es podia jugar dues vegades al mateix camp una final d'aquell nivell. Clar, i a tu què és el que més t'agradava de jugar a futbol? A mi, al futbol, la gent sempre em diuen, escolta, tu què t'ha agradat més? Ser entrenador, i jugar a futbol, i veure futbol... Jo sempre dic, a mi el que m'agrada és jugar jo. Saps què és? Jugar és el que a mi m'agrada. Després, el veure futbol m'agrada, si és un partit bo, i entrenador també és una mica allò per matar una mica el cuc quan es placa de jugar a futbol. Però el bonic d'allò és jugar a futbol. Perquè... Per tant, el pitjor dia de la teva carrera va ser quan vas acomiadar-te de jugador. Quan vaig plegar. Que jo hi ha vegades, fixa't tu, jo veia... Estava en el Barça, i però veia que el Segarra plegava, i feia un homenatge molt bonic, tot el que tu vulguis, però jo pensava, i algun dia t'arribarà tu també, saps això? Però que em posava en el lloc del que plegava, i ho veia trist, saps? I vaig veure plegar el Coxis, i el Koala, i el Ramallet, i tota aquesta gent, i jo els anava a veure, i pensava, jo, si estigués amb aquests, amb el passo d'aquest, seria el dia més trist de la meva vida, no? I jo crec que, futbolísticament parlant, molt bonic, el camp ple, tot el que tu vulguis, però dir, noi, amb tot el que havia lluitat tota la meva vida per ser futbolista, això ja s'ha acabat. I això costa de pair. I a més, saps què passa? Que tu l'endemà al dematí, el dia de plegar, l'endemà, t'aixeques. I sense voler, et vesteixis i te'n vas cap al camp. I dius, on vaig? Ja no m'hi volen, allà. Foto el camp a l'altre cantó. Vas passar-ho malament, després de plegar, de jugador. Sí, vaig malament, perquè llavors què passa? Dius, bueno... Clar, jo tenia ganes de córrer una mica, almenys córrer una mica. Allà sí, allà sí que volies córrer. No, volia... I llavors què passava? Li deia a un, escolta, anem a jugar a tenis, quan vulguis. I jo li deia, doncs anem ara. Diu, no, jo ja treballo. Clar, la gent treballava. I jo no. Saps què? Llavors, clar, no tenia amb qui anar a fer una mica d'esport, no? I llavors vaig estar... I llavors ja vaig agafar i dic, bueno, saps què? Em posaré a entrenar a nanos joves, el juvenil del Barça, i llavors allà ja vaig matar una mica el cuc, perquè ja entrenava cada dia, i ja vaig anar, diguéssim, de mica en mica posant-me to. És a dir, no us preparen els jugadors per quan ho deixeu? No, perquè a més, això és d'avui per demà. Saps què? Dius, escolta, s'ha acabat i s'ha acabat. Vull dir, no hi ha marxa enrere, no? Després em va vindre a buscar a l'Atlètic de Madrid, que havia el Rosendo Cabezas, el president de l'Atlètic de Madrid, i em donava 2 anys més de contracte, però ja tenia 35 anys i vaig dir, ara que aniré cap allà... I ara ho allarguen molt, això, perquè un se'n va a Qatar, l'altre se'n va aquí, l'altre se'n va... I en aquella època l'única solució era anar al Cosmos. I jo vaig dir, vaig venir al Cosmos, també. I quan volia anar al Cosmos, que hi havia el Cruyff allà, i el Beckenbauer, i 3 o 4, ve el Cruyff a l'estiu, que estava allà a una casa, allà a Montanyà, que estem plegats, i em diu, Charlie, d'aquella del Cosmos, nada, aquello s'ha acabat. El futbol en Amèrica s'ha acabat. I ell diu, ja vuelvo, i llavors ja es va acabar i vaig retirar. Però vull dir que jo encara pogués haver anat a jugar, no sé, als Estats Units, no? En aquell moment, però ja tot va anar en l'aire. Clar, no sé, en tots aquests anys també, Charlie, si has... És a dir, com has portat aquesta relació que has tingut amb Johan Cruyff, que al final de la vida potser va ser un pèl massa amarga? No, bueno, dic una cosa, això és molt la gent, saps què ha dit la gent? Una miqueta el que ha passat va passar després, perquè la història es repeteix, una mica va passar després amb el Pep i amb el Tito Vilanova. Vull dir, jo precisament, jo ho he explicat diverses vegades, però hi ha un partit, que tot ve d'un partit que juguem aquí, i tot un plegat
l'endemà del partit surt una fotografia dels dirigents del Barça parlant amb el Bobby Robson. És clar, el Coribio i jo l'endegarem el dematí l'endemà a entrenar i veiem aquella portada de primera pàgina que el Barça està en contactes amb el, com se diu, amb el Robson, i és clar, ven allà al camp, home, mira, no, això ha sigut un malentès, i el Cruyff, que tenia un pronto d'això, però és clar, escolta, això una cosa bueno, els hi vaig dir de tot. Clar, es va emprenyar tant que em van dir, bueno, doncs tu ja pots fotre el camp d'entrenament, i tu, Reixac, que et quedes aquí, que jo tenia, ja estava segon, a fase d'entrenador, que faltaven, sembla que eren dos o tres partits, fas d'entrenador i ja està. Bueno, però veure que, bueno, jo agafo els jugadors, anem al mig del camp, dic, escolta, ha passat això, i ja vam començar. Era divendres, teníem que fer l'equip, i agafem l'equip i em vaig cap a la concentració. Hi havia el Jordi Cruyff, a més, i ell, jo no vengo, jo no sé què. Dic, tu vine, que això és un problema del teu pare. Juguem el partit, no sé què. Bueno, total, jugàvem el partit, perdíem 1-0, al final vam guanyar 3-1, i quan faltava 5 minuts, jo canvio el Jordi Cruyff, diguéssim, perquè una ovació espectacular, no? Jo, el cap s'enfonsava. I llavors, tots els dirigents del Barça, en contra meu, perquè jo havia fet aquella jugada a favor del Cruyff. Vull dir, feia el que feia, sortia rebotat per tots cantons, no? I, bueno, va acabar allà, va acabar la temporada, i jo faig un sopar de despedida. El Cruyff se n'ha anat, jo també em vaig, em diuen si em vull quedar d'entrenador amb el Robson, dic que no, perquè no queda bé, perquè si ja el Cruyff ha marxat, jo he estat la vida, total, que me'n vaig cap a casa i plego. I vaig estar setembre, octubre, novembre i desembre a casa meva, sense fotre res. I el desembre em venen a buscar el Barça i diu, el Robson diu que vol que tu siguis tan vell perquè ja entens molt de futbol i coneixes la casa. Dic, bueno, jo puc vindre allà, però jo no puc estar amb el Robson. Dic, perquè jo sóc del Cruyff i no puc anar. Llavors, total, que ell venia amb el Mourinho i jo em vaig entrar allà una mica com de scouting, d'anar a veure jugadors, aquí i allà. Però llavors la gent va interpretar que jo no vaig entrar al primer equip que mai. Entraves a l'equip contrari de tot això. I vaig estar, anava a veure el Mundial de Sub-18 d'Argentina, però sempre hi ha gent que està interessada en fer mal, saps què? De l'entorn, que deia el Xavi Hernández. I et dic una cosa, i t'ho dic jo, t'ho dic sincerament, jo allà al Montanyà ens veiem cada dia, anàvem a fotre un vol, anàvem aquí amb bicicleta, o ell sempre passejava els gossos per allà i estàvem xerrant hores i hores i hores. Vull dir que no. Jo amb el Cruyff no he tingut mai cap problema, perquè hem sigut molt, molt i molt amics. A tot això era els vestidors, el camp, però durant la teva època de jugador, tu també vas tenir molta fama de Don Joan, no? Bueno, era... No, saps què passa? Que era l'únic solter que hi havia. Tots estaven casats. Però la vida del futbolista d'ara era molt diferent a la d'abans, la teva? Bueno, ara, ja si m'entens, el jugador de futbol ara sembla que no es pot tocar. Saps que està allà amb una de vidre i nosaltres anem pel carrer, escolta, un aquí, l'altre allà. Encara ara, jo ara, per exemple, l'edat que tinc, escolta, una fotografia, vols una fotografia, amb naturalitat. Vull dir, abans era això. Jo me'n recordo que estàvem concentrats, per exemple, anàvem a jugar a Bilbao. I anàvem el divendres, anàvem el divendres. I el dissabte entrenàvem i a la tarda anàvem al cine. Però un cine normal. Però anàvem els de l'equip o anàvem acompanyats? Tot l'equip, no, no, tot l'equip. Tot l'equip, amb l'entrenador, i això. I veiem una pel·lícula de tiros, de l'Oeste, d'allà, i vinga, i cap a casa. I escolta, i no passava res. Ara això seria impensable. I a tu et molestava sortir a les revistes del cor? Perquè vas sortir molt a les revistes del cor, tu. Sí, home, jo em molestava una mica, perquè al final, saps què passa? Que tot es va transformant, no? És aquí, cap allà. Havia un, per exemple, que deia jo, com se diu això? Un jurat de misses, eh? I llavors, per exemple, escolta, Reixac, per què no vens? Jo anava cap allà, esclar. I ja estava, Reixac ja està aquí, amb tot de noies, seguia ballant, saps? Em veien amb una noia, i a la meva nòvia, o no sé què. Van sortir molts noms, eh? Sí, van sortir molts noms, però vull dir, ja et dic, més paga formatge moltes vegades. I com lligàveu els futbolistes? Jo crec que al final, quan un és conegut, té una certa facilitat, diguéssim. No que diguis més simpàtic o menys simpàtic, la gent et coneix, i si et diuen, hola, què, un final autògraf, ja tens entrada, no sé com dir-ho, no? En canvi, si tens que anar allà a trucar a la porta, és més complicat, no? Llavors, el jugador famós, cantant, torero, futbolista,
doncs té una certa facilitat. És veritat que una vegada vas esbatussar amb uns paparazzis? Sí, poques vegades, dues vegades. Però vull dir, i va ser, mira que jo era tranquil, però quan... On va ser això? A Madrid, una vegada, i una vegada aquí a Barcelona. Una discoteca? Sí, una discoteca. Estàvem per allà, i que si ballaves, que si no ballaves, que no sé què, no sé quantos, i allò que senties aquell telèfon, allò, sí, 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 aquell, del motoret de l'allò, salto, agafo la màquina, però després vaig anar a judici, i vaig tenir que pagar la màquina, dues màquines, amb les dues. Vaig tenir que pagar les dues màquines, eh? Em va sortir car la broma, però bueno. Bueno, però devies lligar molt, Carles. No, feia el que podia. Podíem dir que fora el camp era més lluitador que en el camp. Per dir-ho d'alguna manera, saps què? Tu treballaves més, vols dir? Jo mateix. Corries més fora del camp que al camp? Jo mateix, ja. Bé, tu has mantingut molt bona relació amb molts jugadors de l'època i n'hem anat a veure un molt especial per tu. Pere, quan fa que coneixes Carles Reixac? Bueno, doncs fa des de l'any 65. Com comenceu a teixir la vostra amistat? Bueno, l'amistat és perquè jo crec que la gent pues, se coneixen, se reuneixen i es troben i s'està a gust i així comencen les amistats. Ell sempre ha estat amb mi, sempre han jugat amb els juvenils, després vaig tenir la sort de poder incorporar-me amb el primer equip, ell ja hi era, era dels veteranos, me va ajudar molt quan vaig arribar i la veritat és que comença sempre quan una persona et cau bé. Parleu de futbol de manera més calmada, més reflexiva o no? Sí, no, sempre. El llenguatge de dos companys de futbol és diferent quan estàs parlant amb gent. Hi ha coses que en públic no les pots dir i no les dius. Clar. Tu parles de companys amb un company i es treu tot el que es té que treure allà al davant, però després tu surts a fora i n'hi has en un bar o un restaurant i no diràs el mateix. De tots aquests anys d'amistat, Pere, no sé si ara aquí et demano una cosa molt difícil, en quin moment et quedes que et familiaritza directament amb Charlie Reixac? Bueno, pues, que el millor de tot és que van començar el 65 a conèixer quan jo no era ni del Barcelona. Érem molt jovenets, llavors, jo tenia 17 anys i ell també, ell potser em porta un any a mi. I aquella amistat que d'aquells anys segueixia la mateixa ara, el 2024, o sigui que això és molt important, aquest recorregut, sense haver tingut mai... Jo he necessitat alguna cosa d'ell, una trucada, ho he tingut. I si ell necessita alguna cosa de mi, també una trucada i en té. I després, quan se veien, contents d'estar junts i d'explicar batalletes, això que dius tu. I el més important, Pere, una persona molt estimada. Sí, bé, nosaltres no estem al nivell d'ell. Tu vas amb el Charlie, no sé si pel seu característic, per la seva cara, que el coneix tothom, és la figura en tot arreu. Vas a un restaurant i el Charlie és el Charlie. Està bé. El Charlie és el Charlie. No, el que passa que, clar, jo també una mica, perquè he sortit més als diaris, he sortit més a la televisió, la gent en coneix més. Bueno, si t'explico allò d'avui... Què ha passat? Si t'explico allò d'avui, això. Avui me'n vaig, com se diu, a posar-me la vacuna aquesta, saps? Les dues vacunes, la de la grip i la Covid. I la del Covid. I amb això, que arribo allà i un matrimoni, suposo que no s'enfadaran perquè no els conec, i arriba la senyora i em diu, vostè s'assembla molt al Reixac, eh? Avui aquest dematí, eh? I jo dic, home, és que sóc el Reixac. Diu, bueno, però no em dirà que moltes vegades no el confonen, perquè ella, la dona, que ella estava convençuda de que jo no era el Reixac. I dic, home, no, ja li dic que sóc jo. Diu, no, home, no, si el Reixac fa anys que és mort. I jo dic, escolti, mira. Escolta, però això és avui, aquest dematí. Ja. I dic, no, home, no, vostè ha equivocat, escolti, que Reixac sóc jo. I llavors diu, ah, no, home, no, volia dir el Corif. I llavors, el seu marit, doncs, ja hem fet una mica de conya. Però vull dir, fixa't avui, això allà, la cua, per a fer-li una punxada, saps què? Llavors la gent s'acostuma a veure't i llavors la gent et coneix. Clar.
I llavors, a més, la gent fa diu, molts anys que ens acompanyes. Sí, i llavors què passa? Molta gent, a vegades vaig amb molta gent, diu, hòstia, vas pel carrer i veus que aquest et saluda. I això em passa quan jo era petit, quan el meu fill era petit. Quan jo tenia jugava a futbol i anava a ell, que era una criatura, un dia el meu fill em diu, saps que per papà per què m'agrades tu? I jo dic, per què? Aviam. Diu, perquè tens molts amics, eh? Perquè, adéu, Reixac, adéu, adéu, adéu. I llavors, tio, estava content perquè jo saludava tot Déu, saps? Que tot era una mica això. Escolta, per acabar, vull posar-te una imatge, que és la que ara veurem. Sí. És la imatge del famós tovalló, sí, que va lligar el Leo Messi al Barça. Va ser idea teva, això del tovalló? Sí, jo soc un tio, aviam, si m'entens, amb totes les coses de la vida, que tothom complica la droga. Tothom la complica, no sé què, no sé quantos. I jo soc un tio de decisions ràpides i solucions, vull trobar solucions. I llavors jo, quan aquest noi el vaig marxar, jo vaig portar aquest nano aquí i tinc la desgràcia que m'envien cap a Austràlia a veure la seva Olimpiada. I jo dic aquí, escolta, mireu aquest nano i quan vingui deixarem sí o no. Va, total, que no, ni sí ni no, ni sí ni no. Al final monto un partit, el veig, i al cap de 5 minuts dic, escolta, aquest nano ja el podem fitxar perquè és millor que els altres. Clar, jo l'envio, però sí, envio aquí un nano amb el seu pare, foteu-li un contracte, perquè era un contracte complicat, perquè era estranger, clar, tenia 12 anys, es tenia que muntar un tinglado, quan el papà anava allà. Vuelva el martes. Vuelva el jueves. I el pare es va anar emprenyant. I llavors un dia em truca, em diu, al cap d'una setmana, i diu, escolta, a mi, Charlie, a mi no me toria ni Dios, perquè jo, home, ja, el pare emprenyat. Dic, home, no es foti nerviós. I ja, quedem allà al tennis, i parlem-ne. I llavors el pare, no, que no vull més, ja no vull més, perquè a mi me torean, i a mi no me sabia ni nada. I llavors jo dic, escolti, fem una cosa. I truco, agafo un d'allà del bar d'això, i dic, escolti, deixa'm trobar un paper i un llapis. I jo, encara me'n recordo que vaig posar, posa més o menys, jo, Carlo Reixac, com a director tècnic del Futbol Club Barcelona, em comprometo a firmar a Lionel Messi sempre i quan ens belluguem amb les quantitats que em van a jo. Clar, i ho firmo, i li dono, dic, miri, això vostè segurament no vol per res, em dirà. Dic, però vostè si demà diu, mira, aquest tonto del Reixac aquest m'ha fotut aquest paper i al final no me l'ha fitxat, i aquest sí, no, de xurissos. I pel compte que m'importa, no es preocupi, que ja el fitxarem. I llavors el pare se'n va una mica més tranquil, al final el vaig acompanyar jo allà i vam fer fira i el vam fitxar, no? Però va costar el seu. Aquest tovalló ara se subhasta per potser 90.000 euros, es va subhastar. Sí, sí, va subhastar. No vas cobrar res, tu? No, mira, va ser una cosa molt gràcia. El representant, que està en viu a Andorra, ve d'Andorra i em diu, escolta, i bé, quedem al tenis Barcelona, diu, escolta, tinc que dir-te una cosa. Dic, què passa? Diu, saps aquell tovalló que el tenia jo tan marcat, amb un quadre, no sé què? Diu, escolta, l'he volgut donar al club perquè el posessin en el museu. El museu. I veu que no ha tingut èxit. Jo què vol? I com que veig que no em fotré res, el fotré amb una subhasta. Jo li vaig dir, però si no em donarà ni un duro, que no, ja la veràs, no sé què, no sé quantes. I diu, ja, i si? Diu, i si dona molts calés, diu, ja m'acordaré de ti. I jo li vaig dir, t'ho juro, li vaig dir, escolta, no te'n recordis de mi, si et donen calés, escolta, content, te'ls fotes a la butxaca i per dir, i escolta, diu que ha tret quasi 900.000 euros. 890.000 euros. I escolta, i t'ho juro, no m'han donat cap, però ella em va dir que me'l volia donar. Dic, escolta, que no vull cap complicació. Vull dir, no. Però vull dir que fixa't tu, les coses a vegades... Fins on arriben. Fins on arriben. Carles Reixac, moltíssimes gràcies. De veritat.